Bona tarda, comença ara la tertúlia del Show dels Esports, com sempre un dijous més, que us acompanyarem fins les 9 del vespre per comentar tots els temes d'esport tordarenc. Sobre la taula tenim l'últim partit del Club Futbol Tordera, on va perdre el camp del Farners 2-0. Es complica encara més aquesta permanència que tant desitgem tots a Segona Catalana. El Club Petit Tordera, per la seva part, doncs, tindrà aquestes 3 setmanes d'aturada a l'Hockey Lliga Plata, unes setmanes que seran de descans, també de recuperació física, per encarar els últims 5 partits que són decisius, també per la permanència, en parlarem de tot plegat. Una tertúlia que es presenta carregada. Joan Martín, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Què tal? Enfadat, decebut, malgrat que la meva expressió facial pugui demostrar el mateix, perquè òbviament estic, per altra banda, molt content de poder retrobar-nos tots plegats i poder doncs, gaudir d'uns minuts d'opinió i de llibertat d'expressió per poder doncs, una mica compartir les opinions i sobretot per poder analitzar de la manera més objectiva possible. Crec que al final hi han coses que no s'interpreten bé. Hi ha situacions que crec que al final s'han de posar sobre la taula i si vols després, quan acabis de saludar els companys, imagino que algú que ja pot estar mirant-nos casualment avui podrà començar a entendre. Per als que encara no saben de què va, no pateixin que ho explicaré. I en tot cas, jo sí que donaré una resposta via càmera. Perquè crec que també la vaig de donar. Però pas a pas, molt contents de retrobar-nos i sí, el que deies abans, estem una mica no, parats perquè això de que ens aturin a l'hoquei tantes setmanes, trobarem a faltar la pilota que rodi aquestes setmanes. Una resposta pública que faràs perquè privada ja l'hem fet. Ho explicarem tot, eh? Sí, ho explicarem tot bueno, perquè al final... Explicarem el que crec que haguem d'explicar. Sí. Vull dir, ja està. Perquè, a més, sap greu perquè venim d'una setmana o d'una tertúlia anterior que ha estat de les millors tertúlies de la temporada, sense cap mena de dubte, i crec que no es mereix tant de protagonisme, també us ho dic, eh? I tinc aquesta balança que, per una banda, em diu que ho faci i que ho comparteixi per als seguidors i per als que realment ens donen suport a la feina que estem fent, i d'altra em diu que potser dedicar-hi tants minuts no fa falta. Però, bueno, crec que ho farem de la millor manera possible i amb respecte, com sempre diem les coses aquí, i acaba de comentar i acaba de presentar als meus companys que això sí que és or i això sí que s'ha de fer. Doncs mira, quina presentació, eh? Joan Plàcides. Igualment, eh? És un plaer estar amb tu cada setmana. Bona tarda. Amb vosaltres, amb tots quatre. Sí, amb tots. És un plaer tenir-vos, com sempre, els tres. Joan. Acaba, eh? vaig amb en Tomàs. Tomàs, sí, bona tarda. Mira, jo volia comentar que el Farners va ser fantàstic amb en Roger i en Lot. Va ser fantàstic. Dues persones, en Lot el coneixia més, però dues persones increïbles, no? A més, vam arribar a un acord amb en Lot. Que el que falta de temporada i la temporada que ve ja ens hem compromès. Si la cap d'esports de Ràdio Tordera, la Llonçana Bertial, hi està d'acord, tots els partits que faci falta, jo hi aniré. Jo ja va quedar amb el Lot i diu, aquest any, mira, perquè no s'havia parlat abans, però diu, va haver-hi partits que anaven molt justos. Diu, a mi me pots... Diu, tu no te molestis. Diu, hòstia, poder... No et sàpiga què creu tu. Vosaltres me truqueu cada vegada que faci falta, a no ser que tingui una cosa aquell dia, en aquell moment, però jo hi aniré. Sense cap problema. I dic, bueno, l'any que ve, dic, sí, l'any que ve on estiguem, si fa falta, jo hi vaig. Signarem 2 contractes, el de la tertúlia i el de la retransmissió, El primer el tens guardat, no? Home, i tant, el tinc guardat allà a la taula. Quan s'acabi la temporada, de posar un vidre i un d'allò i penjar-lo allà al menjador. I guardar-lo, perquè això també és un record. I hi ha també alguna cosa en joc en aquell full, no sé si us en recordeu. Tovalló, no és sí, un full, és un tovalló. Hi ha una mariscada, també. Sí, sí. Pues, sí, és veritat. La pagaran Plàcides. Sí, sí. O què? La mariscada. Sí, sí. La mariscada. Plàcides, bona tarda. Bona tarda. Que pagaràs una mariscada. Però per què? Per quin sentit? Si el futbol es salva. Ah! Està fet.
Sí, no? Era amb un altre objectiu, la que està posada allà, però jo ja l'afegeixo. És que allà hi havia una altra. I si diu que sí... El que no quedés havia per això, per això. Em referia a aquesta, però com en Joan està despistat, doncs ha dit que sí. I ara vindrà pas de fer un crèdit. Per això. No, els bancs no estan per donar crèdits ara, Però jo deia... O jubilat, sí. Això t'ho volia dir en privat, això de tot el que faci falta, perquè dic, en Plàcides me dirà, hi ha més pilotes aquí que al camp de futbol. I perquè, però bueno, ja ho he dit. I ara acabes de fer una pilotaça. Nosaltres és que ens agrada també compartir-ho amb tothom, I comentem tots els temes i cadascú té la seva opinió. Per això ho he dit. I per això sempre ho comentem tot. La meva dona m'acarda la bronca. Ah. Perquè, sí, me falta rodatge, és lògic, no? Dic que, bueno, si ja vaig anant, ja... Te'n falta molt de rodatge. Exacte, perquè diu, és que no deixes parlar als altres, estan parlant i t'hi fiquen, és veritat. Diu, i abans de dir alguna cosa has d'esperar 10 segons. Dic, però si jo m'espero 10 segons, cada cosa que haig de dir no acabarem mai. No, o no te'n recordaràs després. O no te'n recordes, perquè al final no entres, no te'n recordes i es canvia. Has de dir alguna cosa, i has de començar, 1, 2, 3, 4, i quan has de dir el que has de dir ja no te'n recordes. O es canvia de tema. Per això serveixen els papers i els bolis i qualsevol cosa, doncs tu vas anotant. I a més no s'ha de dir aquests moderns. Home, i tant. El d'en Plàcides no. No, el d'en Plàcides no podria, però sí que quan vulguis també pots unir-te a les retransmissions, No, jo no serveixo. No? Per comentar? No, perquè estic molt emprenyat amb aquests locutors que van anar a Farners. Com els vas veure? Malament. Malament? Com vaig veure el Tordera, malament. I aquí ens hem de començar a posar les coses al seu puesto. A veure. I quines comencem a posar? A veure. Vale. A mi m'és igual que em diguin el que vulguin. I jo sempre me foto en camises i en cebades, que em diuen, no? Però és que ho tinc que dir-ho. Perquè jo no porto estómac. Jo faig com els coloms o les gallines que tenen el pap aquí. I com tens el pap aquí, ho tens que tirar-ho. A veure, aquests locutors de la ràdio, que van estar allò, van estar perfectes pràcticament tot el partit. Tot el partit. Com el Tordera li pitura un penal, que no ho és, m'agrada que ho diguin, que ho repeteixin, com ho repeteixin, 50, 60, 70, mil vegades que facin falta. Però quan es fan les coses mal fetes, també ho tenen que dir-ho. M'explicaré més clar. A veure, el Farners era millor que nosaltres, perquè no sabies mai on tenien els dos jugadors. No sabies mai. Deixem estar a la història del penal, que si ho era, que si no ho era, repetit o repetit. M'agrada que els locutors es posin a favor del Tordera, el que sigui. Però com el Tordera no es fa les coses bé, també es té que dir. Per exemple, com anaven 2-0, un penal a favor del Tordera. Ho tinc que dir jo ara o ho he de dir els locutors? Això ho he de dir els locutors. Que era dubtós, ho vam dir. No t'estic parlant, si era doctors o no estigui de doctors. No t'estic dient això. Com si no hagués sigut. Però aquell penal es posava en 2-1, en 10 minuts per davant, i en 5 o 6 minuts el temps de descompte. Ho vàrem dir. I si els locutors saben que d'allò, tenen que dir que el penal ho té que tirar gent que te la quedaran a dintre. Gent fresca. No es poden ficar amb la feina de l'entrenador. M'entens? Els locutors... Això és igual que també li podíem haver dit a l'entrenador quan li varen fer la roda de premsa al final. Quan surt del vestuari, allà ja s'ho t'he dit, fulanito, si hi ha una falta, la picarà ell. Fulano de tal, si hi ha un d'allò. Ha de sortir d'allà. No estem jugant amb alevins i en infantils. Com que m'han fet el penal a mi, el tiro jo. No. Aquell penal m'hi ha d'anar a dintre. En Pitu va fotre un gran partit. I van fotre oss a tot arreu. Però en aquell moment no estava per tirar el penal. I ho sento. I si s'emprenya en Pitu, m'és igual. Allà havia tirat gent per quedar aquella pilota dintre. Encara que hi hagués el porter, l'Auleta, que era a dintre. Clar, molts diran, no, clar, aquest emplaç havia tirat el seu net. Que no dic que el tiri el meu net. Que podia haver tirat qualsevol, perquè els porters també tiren penals. I aquest pilota havia d'entrar dintre. Et foten 2-1, en 10 minuts d'allò, pam. I això li direm en Guillem, l'entrenador. Ja veurà. Perquè ell sí que mira les tertúlies. No. Ell ja t'ho dirà. Com vingui avui li diré, allò és un fallo vostre, perquè això ha de sortir dintre el vestuari. O sigui, al final reivindiques això, que en el moment del partit algú hauria de dir
Fem el canvi. I els locutors també ho tenen que dir. Però els locutors, què han de veure amb no, això? No, senyor. Nosaltres, que sabem si no, nosaltres no sabem si en el vestidor l'entrenador li ha dit si hi ha un penal o el llences tu. No ho sabem. A l'On ja l'he vist aquest dematí i ja li he dit. També? Sí que li he dit. Tu no passes mira, de tot, ell, no? Ell estava d'allò. Sí, jo també estava. Ell era, no, tu has de venir a fer un partit amb nosaltres. A mi no m'ha trobat. Pobre Ot. Però escolta'm una cosa. Ja l'has repassat. Si, com les, és que... No sempre tens que estirar la merda al cas dels altres, no. També tens que mirar que a casa també en tenim, eh? I si... És que, com si agafes un micro, tu no agafes un micro. O què penses, que vas amb un cid a la mà? No. Tu poses un micro i tens que dir el que veus, que deixes de veure el que deixes. I si saps, s'ha d'arracar un, s'arraca, i s'ha d'arracar l'altre, s'arraca. Però això s'ha parlat, home. Bueno, jo crec que al final aquí el que és decisiu és si entra el penal o no entra el penal. I en aquesta mala però, sort... Que jo me refereixo... No que jo me refereixo... que no som una pandilla de canalla petits. Com se venen situacions així, tot el que és aquestes coses ho ha de tirar la persona més allò. Això està ja parlat, estic... home. Bé, però es refereix en Plàcides que som adults, no?, per saber si un està millor no, o no i poder-li cedir el penal. Exacte, I ell ho ha de saber també, que els que hem jugat a futbol, abans de sortir al camp, l'entrenador diu, els corners a la banda dreta el llença fulano, a la banda esquerra el Santano. Si hi ha una falta a la barrera se posen aquests jugadors. Però que es poden fer canvis, no? El primer penal el llença aquest jugador. Si aquest jugador no hi és, aquest segon. Si aquest és el segon no hi és, aquest tercer. I què t'estic dient jo? Això es parla abans. I què t'estic dient jo? Però jo ho vaig fer així, no? Això s'ha de parar entre el vestuari. Això és fàcil, Joan, això és fàcil. Demà tens la prèvia amb en Guillem. En en Guillem li pregunta si això es parla abans de sortir al camp. I sortirem de dubtes i ell ens respondrà si sí o si no. Ja està. Perquè ho tinc que dir-ho. Està molt bé. Està ben dit, està ben dit. I la premsa, que tu també, que sembla que vas amb un... Tot això ho tens que dir-ho. Però és que jo no ho sé si això ho han parlat al vestidor. Jo no m'ho puc inventar. Però tu saps tan bé com jo. Jo ja vaig dir que quan la falta aquella que va haver-hi al final de la primera part, que ho vaig dir a la retransmissió, que me'n vaig recordar de l'Àlex. No. Va ser una llàstima, no estava al camp, llavors no pots fer. Si una persona està a la banqueta no pot tirar falta ni pot tirar penal. Ara, aquí vaig. Però jo t'estic dient, que de la mateixa manera que es fa una cosa malament, també es fa bé, se diu i no se diu. Però quan se fa la roda de premsa i se va amb un micro a la mà, s'han de dir les coses. Mira, jo li vaig dir a l'entrenador que ell va dir molt superior al Farners, jo no el vaig veure tan superior. Jo vaig veure superior, que jo crec que si aquells dos estreps que tenen ells, aquest canvi, aquests dos jugadors, els canvis de camiseta, el Tordera guanya 2-0. Aquesta va ser la diferència per mi, eh? En Pitu potser tenia la pressió aquesta que li vam dir que si marcava, no?, ens l'havia de dedicar, i problema, potser que va voler xutar-lo ell. Va fotre un gran partit. Sí, no. I van fotre hòsties a per tot arreu. Però en aquell moment no estava per tirar el penal, perquè estava massa obsessionat. M'entens? I això ho té que tirar gent, encara que hagués sigut el porter, car de la dintre, tenim 10 minuts per endavant, tenim el temps de descompte. Tal vegada, aquells que haguessin estat darrere, nerviós o el que sigui, hi ha alguna cosa més d'allò. Però aquestes coses s'han de fer bé. No pots desperdiciar un penal d'allò. Tu, que no estem per regalar punts. Bueno, punts sí, perquè a nosaltres no ens el fan repetir. Exactament. Vull dir que no estem així. Va ser l'Inesma, eh? No va ser l'àrbit. Va ser l'Inesma que va quedar allà amb la bandera aixecada dient que el porter havia tret els peus de la ratlla. Per vosaltres està ben anul·lat? No. O què? Fàcil, no. El penal que li xiulen en contra... No sé, jo estava allà a la ràdio i només sentia que... Però has vist les imatges o no? No les he tirat enrere, perquè no? Un cop has perdut i ja portava mala llet, ja no... Tu, Tomàs, les has vist, no? El penal no s'havia d'haver repetit. Perquè si es va repetir aquell penal, el que va llençar el Tordera també s'havia d'haver repetit. Sí, per vosaltres s'avança o no, el porter? Accions per mi, així... per mi no. Vale. Per mi no. L'Olet tampoc s'avança. De totes maneres, aquestes accions així, n'hi ha 40.000 cada jornada, i més a tercera catalana i segona catalana. Ara no em vinguin aquí a repetir aquestes històries perquè ja m'explicaràs quines ganes de protagonisme tenen alguns. I més, si no era penal ja els havia pas d'haver pitat. Exacte. Què vol rectificar ara? En què rectifiques? Jo penso que l'àrbit es va donar compte que amb el penal que ens va xiular es havia equivocat. Perquè a partir d'aquell moment que ells van fer el gol de penal va xiular estupendament. Però aquell quart d'hora... Dic que aquest s'ha donat compte i ho vol arreglar com sigui.
Però això va fer que els jugadors del Tordera també estessin ja desconnectats, descentrats... Perdent 1-0 ja està, clar, per molt que vulguis fer, ja... Bueno, el mal ja està fet. Però és 1-0, vull dir, és que al final tampoc podem... Però és contra el Farners, no? Vull dir, què? I queden molt de temps per endavant, vull dir, és que al final... Sí, però te toca, bueno, un minut, eh? Però 1-0... Tot el que no pots fer és que al minut 80, més o d'allò, tires un penal i no fotis a dintre. Tranquil, que aquesta setmana no passarà això. Perquè no hi haurà... Perquè ho diràs... Perquè ho diràs i perquè... Bueno, això també... Això pot ser, perquè en xiulin un penal també, ostres. Això també pot ser. Això va ser notícia. Cap penal. Sí, tenia remordiments l'àrbit, tenia remordiments. Potser va ser això, perquè en Pitu no li van xiular un penal també abans del penal. Amb el 0-0, abans del d'ells. Sí, sí. I amb això vull dir que no s'emprenya ningú, però jo dic les coses com els penso. Però jo crec, i espero que en Pitu no se m'emprenyi. Si s'emprenya, doncs... Que tu al final quedarà fora de Tordera. És igual. Però en aquells moments, amb les hores que havien quedat, amb els partits que havia fet, que estava a rebentar, que estava allò, en aquell moment, encara que hagués sigut l'Olet, t'hagués anat a tirar el penal, que l'hagués quedat a dintre. En Pitu no estava preparat, llavors, perquè estava cansat, no, ja? No, i estava tant d'allò que d'allò i no. No, va córrer molt, eh? Les coses com sigui, lluitar, s'ho van deixar tot. I aquestes coses s'han a dintre el vestuari, el costari té que dir, si hi ha això... i està el camp aquest fulano, pica aquest xiroc, i pica gent que tingui 90% o el que sigui d'efectivitat. Perquè quedava molts de minuts, i es podia posar en 2-1, i encara queda molt de partit. Jo veig a l'Enzo desaprofitat. Va entrar molt poc en joc. És un jugador que té qualitat i així, no sé, jo ho vaig dir. Ara, te dic una cosa, aquests del Farners, aquella gent, són boníssims. No sabien mai on estaven. Canviaven de sistema, canviaven de posició, no sabien mai on estaven. Aquests de Tordera, els jugadors estaven... No sabia mai on tots tenien. Semblava que jugaven a cuita amagat. I hi ha molta diferència. Que no sé, del Farners que va venir aquí a Tordera, amb el Farners ara... És un altre entrenador, eh? Bueno, sí. Un altre entrenador, o podia haver fitxat o el que sigui. Però escolta, ara aquella gent fotia el que volia. No sabia mai on estaven. Hasta el porter el veies allà mig al camp, amb la pilota, vull dir que m'explicaràs tu. Però si veus, és el que parlem. El Tordera encaixa molt pels gols, perquè treus el penal, un gol. Hem encaixat un gol. Però clar, per la segona part també ho vam dir. Van xutar un xut de dilluns que sense cap perill a l'Aleix i al penal. És que no van xutar I bé. Gent, així no es pot guanyar el partit. Hi ha gent allà que tenen un parell de tios allà davant que... Els dos morenos aquells... Que s'equilibren tot. No corrien, la vegada que volien. Feien el que volien. Per això dic que aquests dos els hi poses la quatribarrada i guanyem el partit nosaltres. I llavors et piten un parell títol d'aquest, el fan tornar a repetir i fins que te la foten a dintre, doncs pues ja està. Clar. I llavors nosaltres som tan... D'això, que mira, tirem un penal i mira, li donem el... Dissabte, ve el Fornells, també és un equip fort, complicat. Tot complicat. Estem últims. Que estem, clar, però aquests dos últims estan a la part alta. Ens enfrontem en una setmana doncs, que hem jugat entre setmana i dimarts. Ara dissabte venen aquí al Municipal d'Esports a 4:45, horari que és diferent al que hem tingut aquí com a locals. I com el veieu? Com s'afronta també aquest partit? Sabem que anem últims, que és una nova final... Com el veieu? Es recuperarà l'equip? No, Joan? Res a perdre i tot a guanyar. Exacte. No queda una altra. És la filosofia que des d'avui fins a final de temporada l'equip s'ha d'aplicar i no queda més remei que intentar doncs, de tancar aquesta aixeta que està perdent litres i litres d'aigua i que, bé, no hi ha manera que s'aturi, no? És veritat que amb els últims empats semblava que la cosa... Bé, estàvem allà a punt. Crec que la derrota de Farners aquesta setmana tampoc ha de ser un... ni serà un punt d'inflexió de dir oh, ja tornem a ser-hi. No. Hem de seguir fent la feina com s'havia agafat en aquestes últimes línies en ascendent. I el Municipal jugues a casa. I, per tant, el Tordera fa bones versions a casa i ha d'intentar, doncs, de quan tingui la seva oportunitat, d'aprofitar-la i ser doncs, més sòlids al darrere... I a partir d'aquí, doncs, el que diem, no? Encadenar doncs, o intentar aconseguir que punts es quedin a la butxaca. No, és que no queda un altre. És que el discurs sembla que sigui el mateix cada setmana, però és que és el que ha de ser. No. Pitjor no podem estar. O sigui, què? No, exacte. Clar, hem d'arriscar. Clar, sí, no queda un altre. No, Joan? No queda Plàcides? Un altre. Arrisquem. No ho sé. Ui, ja et veig bufant, sí, de braços creuats... Molt... No, com vulguis, eh? És que
Ja, és que, no sé, jo estic... No sé. No sé, estic molt emprenyat. Molt emprenyat perquè veig que les coses no surten, veig que les coses d'allò. I, és clar, aquí vols que raqui més, ja? Com no m'ho raqui a mi mateix? No, els jugadors ho deixen tot, això està clar. No, és que no es pot rajar no. Tampoc a... Vols dir, és que se van passejant. No es van passejant. Corren. La imatge de l'equip és bona. No. L'únic que hi ha alguna cosa que no acabem de trencar. Hi havia un entrenador que quan tenia aquestes ratxes que no feien gols, posava aix darrere d'una porteria, no sé què, ho havia sentit jugant, això? Jo què sé, haurem d'anar... Posava aix darrere de la porteria, tu. Mira, haurem de provar... És que no hi ha... Haurem d'anar a buscar una bruixa d'aquestes o alguna cosa. No hi ha resposta, no ho sé. Aquests que són de Llecs, que saben això de Meigen, això, aviat si diuen alguna cosa. D'anar a Dominicos i aquestes coses... No ho sé, potser, és clar, així com es va la Moreneta a resar perquè plogui, doncs potser haurem d'anar a Sant Bartomeu i que faci guanyar algun partit. El tenim a prop. Que està allà la professora de Setmana Santa, més de fer-la perquè el poble la farem per allò camp de futbol. Sí, exacte. O que els jugadors portin algun sant i alguna imatge i siguin ells qui sí, siguin. Ara necessitem un miracle. Què anaves a dir? Que t'hem tallat? Com aquell xiste que un traginava la Virgen de Guadalupe. Traginava la verge cap aquí amunt i avall. Que viva la Virgen! I tothom, que viva! I tant d'allò, que viva la Virgen! I aquell que la portava, la que traginava, diu, que viva! Però que no viu tan lejos, perquè ja estava els pobles de traginava. Saps què vaig fer? Me vaig mirar els 15 minuts aquells i me vaig posar la mateixa roba. Per al dia del Farners? Per aquest dia, sí. La roba del 16 minuts aquells, dic, aviam si... Ni doncs així. Ja no cal que te la posis bé. Ni així. Jo li dic a la dona, la rentes i la llences. Ni així. No l'havia rentat no encara des d'aquell dia. Sí. Estava allà intacta. No anem bé. No anem bé i... Bueno. I tu com tornes d'anar amb un micro a la mà, sí, no, a veure si dius les coses com són. Com facin malament... Jo no me puc inventar coses. No. Jo haig de dir el que veig. Quan te sembla bé, te'ls inventes. Vale? Tu aquest dia feies de periodista i els periodistes no es casen amb ningú. Sí, ara, jo sóc periodista de bufanda. El que passa és que tu tens un problema. Un? Si només sigui un... Això és com aquest entrenador que té el Barça, que ara els periodistes se l'han fotut a sobre i ara per l'altre dia va passar quarts de final... Ara és el millor del món. Ara resulta que el Barça ja ha guanyat 25 Champions. Si no vol pressió, que agafi les eines i se'n vagi a entrenar amb el Madrid. Allà n'hi haurà cap periodista que li vagi en contra d'ell. Ja el taparà. I pobre d'ell. Doncs mira, ja que he obert aquest meló, sembla ser que hi ha entrenadors que no els agraden tampoc les pressions, que no els agraden que parlem, i que parlem de la situació de l'equip quan va començar la temporada i la situació de l'equip ara. Ja que m'atires l'assistència, doncs ja ha arribat el moment, malgrat que és veritat que hem començat la tertúlia ja amb aquest tema, doncs avui aprofito l'oportunitat, com és habitual, que tenim cada 7 dies per també una mica respondre, no?, a unes paraules o a un missatge d'una conversa privada i que, per tant, tampoc busquem més polèmica d'allà on no n'hi ha, malgrat que alguns vulguin protagonisme, doncs no... No, ni tampoc direm noms, perquè crec que no cal dir noms, perquè qui vulgui escoltar la tertúlia de la setmana passada, doncs crec que ja sabrà la resposta de qui ara em referiré. Dit això, per començar, i per defensar-nos entre cometes, perquè no crec que ens haguem de defensar tampoc de res, però jo ho poso en context i responc. Tu mateix ho has dit, i el fet és que parlem, no? És a dir, nosaltres parlem. I sí, jo m'he pogut referir, ara miro càmera, jo m'he pogut referir moltes de les vegades a certes decisions o certs resultats o fins i tot objectius que no s'han complert i que, per tant, tenim aquesta llibertat de poder dir-ho davant d'un micròfon, no? La persona que dirigeix i modera aquesta tertúlia, que és la Llonsara, en cap moment diu res en contra d'aquesta persona. I torno a repetir-ho, en cap moment. D'aquestes quatre persones que hi ha en aquesta taula, l'únic, i ho sabem, perquè no és la setmana passada l'única tertúlia a qui jo em refereixo, l'únic que diu alguna cosa i que analitza i que diu que el Tordera ha de prendre una decisió sobre qui dirigeix l'equip, sóc jo. I ho dic, i no m'atreviré a dir-ho, des del mes de novembre, desembre,
De fet, crec que abans de desembre, perquè el desembre ja vaig dir al Nadal que es anava tard, per tant, jo mesos abans que arribés l'aturada de Nadal, jo ja, per la meva opinió lliure que tinc de dir, penso que el Club Futbol Tordera, per canviar la dinàmica de negativa de resultats, que malgrat que hi hagi hagut un canvi d'entrenador, doncs no s'ha produït, per tant, potser tampoc és un canvi d'entrenador que necessitava el Tordera. Tot i així, sí que s'està veient una millora en el joc, l'únic que falta és guanyar, perquè sí que s'han empatat partits. Jo vaig referir-me i vaig dir en aquesta tertúlia que s'havia de canviar l'entrenador. I ho vaig dir-ho. Però aquí hi ha gent que intenta veure més enllà de les meves declaracions. Jo en cap moment em poso amb la persona. No. I ara potser em diran, no, és que clar, la persona va lligada amb el carnet o va lligada amb la fitxa que tu estàs a la banqueta. Bé, ets la persona pública que hi ha. Exacte. I per tant, com que ets una persona pública, exacte, que en aquell moment ocupes el lloc d'entrenador, si en Joan Martín ocupa el lloc d'entrenador i no ho està fent bé, és en Joan Martín com a entrenador qui no està ben fent les coses. Jo no he posat en dubte ni les carreres futbolístiques de ningú, ni les maneres de fer de ningú, ni tampoc he dit, ni tampoc ho diré, que una persona no sigui vàlida per entrenar el Club Futbol Tordera. L'únic que estic dient, i sí, sóc una persona resultadista, que quan els resultats no surten, és més fàcil poder canviar la dinàmica o poder canviar el gir a través d'una persona i d'un staff tècnic que no carregar-se a 20 persones o 11 persones. I posaré un exemple, perquè el Club Futbol Tordera no és l'únic que rep. Convido a la gent que han passat talls, perquè al final la conversa aquesta privada diuen que han passat talls, no canvis la tertúlia. Jo convido aquesta persona que ha passat talls, si és que ha sigut una persona que ha passat talls, o a la persona que va enviar un missatge a la directora dels esports i a la cap d'esports va enviar un missatge que no estava d'acord amb algunes paraules que s'havien dit aquí en aquesta taula fa 7 dies, jo recomano que es mirin les tertúlies de l'any passat. Perquè si miren les tertúlies de l'any passat, jo no és que posi del revés a l'entrenador del Club Petit Tordera. No. El poso, vaja, el poso a Fogars de la Selva. Sí, senyor. Setmana rere setmana. Sí, senyor. Setmana rere setmana. I ho faig. I ho faig perquè crec i penso que la temporada passada les coses no s'estaven fent bé. I no va haver-hi reacció. No va haver-hi reacció. Ningú es va queixar absolutament res del que s'hagués pogut dir en aquesta tertúlia. Sí, senyor. Cosa que, malauradament, i em sap greu que passi, les últimes vegades o els antecedents que tenim amb què es diu alguna cosa pública aquí que no està ben feta, venen de la vessant del futbol. Hauria de demanar disculpes, però és que crec que no haig de demanar disculpes a ningú. Sincerament, per què? Doncs perquè, insisteixo, ni poso en dubte la qualitat de la persona que entrena el Club Futbol Tordera, ni tampoc poso en dubte la seva experiència que hagi pogut tenir amb altres clubs. De fet, aquí el capità del Club Futbol Tordera diu una cosa molt verdadera, i és que és una persona que té molta qualitat, perquè ve de clubs i d'entitats molt superiors en una categoria del Tordera, i per el que sigui, doncs no ha quallat, no ha funcionat. Doncs no ha funcionat, però no passa res. No hi ha una certa mala intenció amb segons quines certes paraules. Per tant, ja per tancar, perquè ja he donat prou minuts aquí. Ja està bé. Ja està bé d'enviar missatges, ja està bé de fer propaganda mala llet de la tertúlia, ja està bé d'intentar incendiar incendis on no n'hi han. No encenguem el foc. No cal. No cal. Estem aquí per sumar. Torno a insistir-ho. La tertúlia serveix per remar tots a la mateixa direcció, perquè volem que el Tordera es salvi, perquè volem que el Tordera d'hoquei es salvi, perquè volem que el CEP Tordera es salvi. Volem que totes les entitats esportives del poble els hi vagi de la millor manera possible. Però quan les coses no funcionen, doncs es diuen públicament, i punt, i s'ha acabat. Vull dir, és així. I em sap greu que hi hagi gent que no acabi de pair bé aquestes coses. Perquè no és veritat. No és veritat. I ja està. I això ho volia deixar clar. Sobretot, insisteixo, defensar la teva persona com a Llonsara Barcial, perquè la Llonsara Barcial, torno a mirar la càmera, no ha dit res a ningú. No ha posat res en contra de ningú. Al contrari, és la primera que agafa cada setmana el telèfon i truca i pregunta a veure com han anat les coses. Per tant, sí que es contrasten les coses. Això per començar. I després, si es miren totes les tertúlies, i no només la de la setmana passada, hi ha un programa que hem fet tots aquí i que en Joan i en Tomàs recordaran que jo vaig dir
sabeu què? S'ha acabat de rajar. Sabeu què? S'ha acabat de parlar malament del Club Futbol Tordera. Perquè no guanyem res. I com que, per tant, no guanyem res dient aquestes coses, anem a fer pinya, anem a unir-nos tots i anem a treure la vessant més positiva de tot. Però aquest programa no ens en recordem. D'aquest programa sí que no en parlarem. I ja està. Això és el que volia també expressar. Espero que aquestes paraules també hagin entrat de la millor manera possible, perquè crec que avui havia de respondre. Perquè tu també vas tenir l'oportunitat de respondre, malgrat que de vegades quan els WeTransfers, que passa molt a la federació, no es descarreguen, doncs en aquest cas la resposta teva crec que no ha acabat d'arribar a on tocava. No ha volgut la persona rebre aquest missatge, bueno, perquè cas, prèviament doncs ja... Que cadascú és lliure de fer el que vulgui. Sí, sí. Molta sort, insisteixo, molta sort, no volem tampoc crear aquí males situacions, molta sort a qui hagi de ser. I escolta'm, i aquest també és l'èxit de la tertúlia. Joan, signo tot el que has dit amb una signatura així de gros, al 100%. Jo no ho hagués dit millor. Gràcies, Joan. No, vull dir, és que al final crec que... Insisteixo, A més, ara me'n recordo d'un altre entrenador que no vull dir el nom i un altre que si dir el nom... Que, bueno, això sí que va ser... Per mi els podeu dir, eh? El pelut i encara i te'l veus per ahir i diu, tu, aviam si no m'arraques tant, no? S'ho agafen bé, perquè... Bueno, és aquí està el tema. És esport. Aquí està el tema. És que jo crec que les coses... I en el play-off, d'ascens, també vam analitzar la situació... No, si a mi em va agafar un dia per les orelles, i tu, aviam si em parles més bé de mi, m'ha dit. Clar, o sigui, al final... I l'altre, que en Plàcida sap qui és, passa pel costat nostre i gira la cara, bueno... Vale. Sí, ens van les creus, sí, eh? No, a mi ja no em gira la cara, perquè ja no em gira la cara, cert que alguna que va haver-hi una època que sí que semblava que costava, però clar, és trist que això passi en el mateix poble. És que, insisteixo, no vull donar més minuts i més protagonisme a gent que realment no omple res. Que a vegades estàs decantant la porta perquè passi, no? Saps què és el que és maco? Que la ràdio se'n vagi, per exemple, l'altre dia a Santa Coloma de Farners i coneixen els de la tertúlia. Això és maco. Sí, sí, sí. Això és ràdio. Vull explicar que va haver un moment que vaig anar al lavabo... Això és ràdio. Que no me'n vaig recordar de dir-li en en Lot així, perquè me vaig trobar després el pare d'en Marc Ruiz i ja vaig estar per allà i ja se'm va anar. Però anava cap al lavabo i em diu un home hauria de tindre cap a 8 anys, 80 anys o així, no? I home, els de la tertúlia... Però era del Farners? Era d'allà, sí, jo no el conec, jo no el coneixia. Diu, mira, tu ets de la tertúlia? Diu, no, de la tertúlia només hi soc jo. Diu, és que hi ha un que me fa molta gràcia que es diu Plànides. Dic, Plànides? Diu, Plànides? Dic, serà Plàcides? Diu, ah, això. Diu, me fa molta gràcia, m'acau molt bé. Dic, bueno, això és ràdio, això és tertúlia. I dic, com a mínim, sí, ja com a mínim que, tenim és una... Que al final és que al final és això, o sigui, és l'essència de tot plegat. És l'essència de que tant de bo tots els pobles de és tot que, arreu fessin la mateixa feina que nosaltres. I tenim la sort que aquí a Tordera doncs, és un producte que tots hi sortim guanyant. Els que volen sortir guanyant, hi surten guanyant. I ja està, perquè parlem bé de les coses... Quan surten bé les coses. Però quan, això... no hi ha, quan coses que no s'estan fent bé, que també ens equivoquem. Ja i que també ens equivoquem. Que, evidentment. Però vosaltres és que teniu vegades... la vostra opinió. És que saps què passa? Pot agradar o no pot agradar. Mentre no insultis, no faltis a ningú. Saps què passa, Jut? Que a vegades moltes coses, els dius aquí, la gent ho interpreten d'una altra manera. Que no ve el cas. Bueno, perquè cadascú té la seva opinió. Cadascú té la seva manera d'entendre les coses. I llavors cadascú s'ha fet el seu d'allò. Però la ràdio què és? Pensar el que tu dius, mirar de no emprenyar-te amb més aviat en ningú, que tot això sempre t'emprenyes. Sí, sí, sí. Per el que sigui. Ara, si tu tens que venir aquí amb un ciri a la mà i encara pagat i ser com si fossis, me cago en Déu, una mare de Déu i d'això, jo em quedo a casa. I també us haig de dir, jo no sóc una persona que apreti. Ja em coneixeu, o sigui, amb les prèvies, amb tot, mai he apretat en les circumstàncies més negatives. Per això mateix vull deixar clar, perquè en aquell missatge que ens fan arribar a tu, aquesta persona diu que tu també dius les coses, i no és veritat, i ho desmenteixo, és que tu no dius absolutament res mai. L'única persona que diu alguna cosa sóc jo.
I ho dic públicament, sóc jo. I es poden recuperar tots els programes anteriors. L'única persona sóc jo. Sí, sí. I no passa res, perquè és la meva opinió. Vull ten Fran, com te va voler... Mira, exactament, no cal anar massa lluny. L'entrenador de l'hoquei, perquè aquest programa tampoc segur que l'has vist. Segur que no l'han vist, aquest programa. Hi ha un programa en què jo... Hi ha un moment a la temporada que poso en dubte una mica la planificació del Club Pati Tordera. Per què? Doncs perquè, erròniament, venim d'un Tourmalet, ens recuperem o ens recordem a èpoques passades, com la temporada passada, que va ser un autèntic desastre, i jo encenc les alarmes. L'entrenador del Club Pati Tordera, en Fran, doncs el mateix dia de partit, aquella mateixa setmana, dissabte, que va donar la casualitat que jo anava a fer el partit, va donar les explicacions públicament i cara a cara amb mi allà a la retransmissió. I vas demanar perdó, i ja la està. Setmana següent sóc el primer que et diu, em sap greu, és veritat, en Fran té tota la raó, m'he equivocat, exacte, no anem pel bon camí. No es costa és res. Així, doncs la setmana passada, aquí en aquest programa, es va dir que el primer entrenador del Club Futbol Tordera d'aquesta temporada, dic primer entrenador perquè ara n'hi ha un altre, per tant, el que hi havia anteriorment no ho és, doncs no va funcionar. Però no passa absolutament res. És vàlid com qualsevol altre. I no poso en dubte res seu. Ni dic que és mala persona. Ni dic que hagi comès un delicte. No. I ho diu ell. Que no va funcionar amb el Tordera. A les punto. Prèvies saps? Ho va dir ell a les dues últimes saps entrevistes. Això ho volia dir. Digues. Saps, a mi això, aquestes coses a mi no em passen pas. Jo tinc un mòbil que ja no hi entra res. Sí, però hauré d'agafar un telèfon. Mira, jo m'arreto les mans de tot. M'hauria agradat no, tenir aquest mòbil. Això 30 anys d'anar no hauria pas passat. No, exacte. Ja està, jo... No passa res. Mira, ja està. Aquí m'envien cartes d'ajuste. Cartes d'ajuste? Això és la tele, tio. No ho sé. Missatges, això. Ah. I n'hi ha 670 o 680. Jo no he llegit cap. Que m'hagi posat sense... Uau! Però el que deia abans, almenys una persona a Santa Coloma de Farners que ens veu. Encara només és aquesta. Que n'hi ha més. Ja no, però gent, jo em quedo també, per exemple... No, bueno, com a mínim tenim un. Molta però, gent, que jo molta conec, gent. Però les paraules de l'entrenador del Farners a l'acabar el partit, ostres, agraeix la feina que fem, els desplaçaments que fem, perquè cap equip de la Lliga aquesta temporada ens hem trobat que facin els partits, que facin aquesta difusió. Doncs si tenim aquest espai... Digues, què anaves a dir, Joan? No, el Palafrugell, no? Crec que sí que ho fa. El Palafrugell, però... Sí. Bueno, l'entrenador també hi són. L'entrenador que tenia el Farners ara fa un any o dos anys, amb la ràdio d'aquí, sempre deia el mateix. Gràcies per la feina que feu, que ho diuen tots els seguiments que feu, que per mi ha d'aixecar el futbol amateur d'això. A Farners, als entrenadors, tots... L'entrenador d'ell ho va dir. Per això, que això és... a mi em va agradar molt al final d'escoltar sí. Aquestes coses, no només de casa nostra, sinó de fora, que t'ho reconeguin. Perquè en l'Oli va dir que tenim el quadre allà, està tot molt ben muntat, i diu, home, és el mínim que podem fer, perquè la feina que vosaltres feu és increïble. L'entrenador que tenia en el Farners ara de fer dos anys o sis, el que passa que llavors també, per el que fos, també el van d'allò, també va dir-ho ben clar. I jo me'n recordo que cada cop que anava Farners, el torner de Farners, el torner d'allò, sempre deia gràcies per la feina que fa el rei i per transmetre el futbol amateur per poder aixecar l'enlaire. I és cert, ja tanco el capítol i parlem d'hoquei, si voleu, o del bàsquet femení, que tant se val, i és cert que no ens coneixem personalment. No ens coneixem, però ni amb l'Adam Fontes, ni amb l'entrenador del Farners, no ens coneixem, ni amb en Guillem Ferrer. No? Ho he dit bé, no? Guillem Ferrer. No ens coneixem personalment, és veritat, no ens coneixem, no. Per tant, ho analitzem i valorem les coses des del seu punt de vista com a entrenador, des del seu punt de vista de la tasca que fa com a entrenador. Ja està, i fora. Hoquei patins. En Guillem, coneixia per la tele, no el coneixia personalment des d'aquest dia. Ho va dir, jo coneixia de... I molt amable, molt agradable, molt... Va, no puguis ara fotre medalles. Però com vas dir, Guillem, que si no depèn del Guillem serà proper que... Hi ha més pilotes aquí que cap de futbol. Sí, mira, ara he anat tocant de posar el rentador i he trobat una per allà. Creixo com bolets. Va, com diuen, Plàcides, tanquem carpeta. Avui no farem resultats. Ja no vull fer resultats. No, deixem-ho estar, perquè i com no ens ho paguem cap. No, per això, fins que no arribem a la victòria no vull fer resultats. A veure. Digues. Si no fem, com se diu, porra. Porra. A veure si guanyem. No fem porra i segur que guanyem dissabte. No podeu anar, no? Joan, Tomàs, en Plàcida sí. A un. Bueno, tu sí, ja sé que vius en el camp. A un. A futbol. A futbol. A futbol.
Ai, els hi hagi anat a posar els banderinos. Sí, clar. Això ja ho sí, sé. Home, i regal, cap, i tot això. No, regar no es pot. Bueno. Regar que no regui. No, no, ja t'ho dic. Fes el que vulguis. Ja, sí, sí. Pel riu baixa aigua. Ja, ja. Bueno, exacte, ara potser... Baixa, ara potser... baixa aigua pel riu. Vols que et digui una cosa? Ell diu que no puc regar. Saps què tinc jo? De que dissabte poden que passar sí, moltes no? coses. Exactament. El riu passa aigua, eh? El riu passa aigua. Vés a buscar tu cantimplones allà i vas passant la regadora. Jo no puc vindre dissabte, tinc un aniversari. Deixem els temes de jardineria sí, i, del camp i de tot. Sempre està de festa, aquest. Ui, que sí. Es destrossa l'escenari. Què busques? No, ha sentit un gol. No, de darrere. És que em poso nerviós i em cau tot. És que saps què passa? No, aquest en plànida... Mira cap endavant. En plànida... Ha sigut ell que l'ha deixat mal punt. Tu, mal penjarrobes. No se m'oblida això de plànides. Plànides. És que no deu sentir bé aquell no, perquè ha agafat el seu idioma ja. Pensa ja el coneix. Ah, doncs és això. Has de pensar que aquest segur que coneix a mi. De com estava per allà. Ah, bueno, sí, segur. Perquè tu ets mediàtic a tot arreu, no només aquí a Tordera. Perquè quan li va dir-li Plàcides, oh sí, Plàcides. En Plànides m'ho va dir. Pensa que millor... Ah, això. Pensa que lo millor jo amb ell he corregut darrere d'una pilota. Segur. Molt bé. Pots estar segur. Va, anem a córrer darrere de la pilota del hockey, perquè aquests dies no la veurem, i ja tornarem el 7 d'abril. Moltes setmanes. Sí. A Tortell. Jo no estic... Sí. Llàstima, hem de passar la Copa de la Princesa, Setmana Santa... Però això la federació fa molt malament, no? Doncs és així. Queden cinc partits. Perquè, no, perquè els altres equips, segons van comentar ahir a la tertúlia, continuen jugant. Sí, el Primera Catalana en aquest cas sí, el Júnior també. Deu ser lligues més de més equips, home. No, perquè en aquest cas l'Hockey Lliga Plata sí que s'atura per això, per aquesta Copa de la Princesa, on participen equips del mateix grup, i després hi empalmem doncs, amb aquestes setmanes de Setmana Santa, que en comptes de tornar i després tornar a parar, doncs ja es fa seguit. Sí. Si el Tordera hagués fet els deures, estaria jugant en allà. Bueno, però tampoc... Ui, però és complicat, has de quedar dels dos primers... No... Sí, no vaig per res. No. Sí, econòmicament no sé si també va bé... Un trofeu a Vilafranca. Si estem salvats, a Ordis, en plan i des i jo hi anirem. Anirem a Ordis. Ordis. Seria una festa, això, a Galícia i a Salvats. A l'Ubiana no hi anirem. A l'Ubiana hi anirem. Tu i jo hem d'anar a Ordis i mentre ells veuen el partit de hockey, nosaltres anem a veure... Què és això d'Ordis? A Galícia. Sí, però té un nom al poble. A l'Ubiana, a veure l'Ubiana. No, mentre ells estan mirant el hockey, nosaltres anem a veure el Pontevedra. No, ja anem al Passarró. Però no dius tu que som socis de l'Ubiana. També, però l'Ubiana juga fora. Tu, quin dia? Bueno, farem una ruta turística. Vale. Llogarem un cotxe i farem tot Galícia. El Passarró l'hem de veure, eh? Sí. No, des d'aquí el que volem és que escolteu i veieu també l'entrevista amb en Nico i amb en Sergi, que ahir van passar per aquí per als micròfons, aprofitant doncs, aquesta aturada, també analitzant com, ja l'he vist dues vegades, com anirà. Bueno, sí, ja m'has dit que t'ha agradat. Una vegada vaig escoltar la primera i després ho vaig veure. I t'ha agradat, però el tornaré a posar altra vegada. Vinga, doncs un altre cop posa-te-la, perquè el que van dir és molt interessant. L'altre dia vaig anar al pavelló de bàsquet, eh? Dissabte passat. Sí, vas anar, és veritat, m'ho van dir en Tomàs. Sí, sí, sí. Un dia que hi vaig, tu no hi ets, veus? Sí, sí. Bueno, saps on estava jo, no? No, no, alto. Aquest va anar al bàsquet, però no va veure res. Però vaig veure, va arribar un moment que estaven allà al minut que fan aquells els entrenadors, un minut de temps, i estava al mig de la pista aquest. Dic, aquest mig. Al mig de la pista? Vas entrar a la pista? Allà xerrant, què? I estava xerrant amb tothom, el vaig d'allà, allà, diu, aquest no està pel partit, està per tot. Aquell li preguntes pel resultat i no el sap. Van guanyar o van perdre? Van perdre. Ah, això sí, però... Van perdre. Ah, i van haver de posar una gallada allà. Sí, un dia de pluja intens. De pluja. Que, sí, sí, és que va fer gràcia de fer una volta per allà dintre. Mira. Recordar, no? I en Joan Martín va fer una foto trició. Veient el bàsquet perquè la gent vegi que és veritat que faig dues coses al mateix temps. Junts, encara hi ha els mateixos deguters que quan hi estava jo. No ha canviat res, eh? No, ni els deguters encara. Pues que vagin espavilant, bueno, que això pinta que l'any que ve... Per això l'alcaldessa va anunciar la setmana passada que un dels pressupostos del PGI aniran destinats a canviar la coberta del pavelló Països Catalans. Bueno, volem saber el perquè. A Plàcides volia canviar el nom del parroquial. Jo el nom del Països Catalans li posaria Palau Joan Plàcides. Palau. Penso una cosa. Aquí també van canviar el taulat, aquí el hockey. I entre l'aigua per tot arreu. Vull dir que...
Bueno, entra perquè les coses s'han de fer bé. Deixa posar-ho. Retornant a l'entrevista de l'altre dia. Dos minuts, sí. Ràpid. No, dir-vos que, vaja, que la mirin, perquè són dos dels dos jugadors revelació de la temporada. Nico Torres, que veu porteria, que marca gols i que està fent una molt bona temporada amb el Tordera. I en Sergi Guerrero, que aprofita tots els minuts i tots els moments que se'l li dona per fer un bon paper, així que dos dels jugadors de la temporada que la vegin, que a banda que són molt bones persones, doncs tot l'equip són fantàstics, són un 10, són un 10 tots, són un grup. Jo ja públicament començaria a dir que juntament amb el futbol, que comencessin a parlar ja de renovacions, perquè ja farem prèvia davant de l'Olot, perquè el partit de l'Olot serà una gran final i crec que ens hem de posar de gala aquella setmana. Però, escolta'm, que el club comenci a espavilar perquè renovacions n'han de fer. No, econòmicament zero, ja ho sabeu, no ho cobra ningú. Sí, però si els donen quatre llangonisses, marxarà. Bueno, sí, però al final no tots són les llangonisses. Sí, també el grup i les oportunitats i tenir minuts encara és millor. Moltes vegades és millor que no passi. I trobar-te còmode. Bueno, i també et diré una cosa, i parles de llangonisses, hi ha jugadors del club Petit Tordera que se'ls ha promès moltes llangonisses abans que vinguessin a Tordera i han preferit venir aquí a Tordera per el que suposa i per els minuts que tenen i per com tothom, suposa. Però ara mateix, a la plantilla que hi ha actualment, no hi ha ningú que hagi prioritzat els diners per sobre de jugar. Jo fa dos dies que el conec i els hi veus aquest carinyo amb mi, que fa dos dies que em coneixen i a mi m'ha acollat per sempre. A mi m'ha acollat per sempre. Otro pelotazo. Va, acabem així, amb tant d'amor i això. I carinyo. Tornem la setmana que ve, prèvia a la Fira del Ram, així que tingueu bon cap de setmana. Fins la setmana que ve. Esperem que tots guanyin. La setmana que ve no venim, no? Sí, per què no? És veritat. És l'altra. Ah, vale. La setmana que ve és Fira del Ram. I la setmana Esmalt Sant, el Dijous Sant, no res, o sí? No, Dijous Sant... No, però aquella no la farem. Ja us explicaré, Joan, que vagi bé el cap de setmana. Que vagi bé el cap de setmana. Gràcies. I a vosaltres, a Pontevedra. Ponte pedra. Plàcides, bon cap de setmana. Igualment, bon cap Tomàs, de setmana. Tomàs, que vagi bé.